Jo sóc aquell que té el dubte, el seu motiu vital. Jo sóc aquell que se sent nàixer, camí de qualsevol lloc. José Campos vam dir que era una persona vitalista que coneixia perfectament el valor de la vida i explicava poèticament d'una manera natural, però sempre literària, totes les seues experiències. La seva bonomia es manifestava cada dia i a totes hores, tant en la proximitat dels seus amics com en la seva professió de metge de la unitat d'emergències. Treballava a la salut. Per això, els que l'estimaven el coneixien com a samurai. Per això, i per el que influïa en la seva vida, les seues vivències, la cultura oriental, que a través dels seus viatges també havia coneixut. En aquests viatges reflectia obres poètiques, com per exemple els seus llibres titulats Istanbul, Quadre de l'Índia o Pavelló d'Orient. També com a veureu, va encetar la seva carrera poètica guanyant el Premi Miquel París de poesia amb la seva obra Encenalls de la memòria, que era l'any 1966. Els seus darrers anys va ser prolífic en la producció literària, amb títols com ara Illes, La sang, Ciutat remor, o Aquesta estranya actitud, o Jardí clos. Fou un referent en la vida cultural i literària del Grau a través de la seva activitat com a col·laborador de la revista de l'Associació Cultural La Barraca i també de la ciutat de Castelló, on va ser durant 11 anys director de la revista de la Federació de Colles Plaça Major. En homenatge a aquesta tradició oriental hem triat un text de la seva obra Pavelló d'Orient de l'any 2003 que se titula Mausoleu. Va per un samurai. M'atrau la quietud de l'aigua que pastura entre les roques, foradades de l'estany. La quietud bondadosa i benèfica que viu allà on jo vull viure. Aquests jardins de Guangzhou imiten el silenci i si puc una conca d'aigua se m'escapa entre els dits sense moure cap soroll. Els ponts de pedra s'hi gasseguegen juganers per damunt de l'aigua i fan burleta als esperits malignes. Ara em mira un racalat, ara una garça preembolada. Tot sembla en harmonia. El cel, la terra, la natura. L'home està tan lluny d'ací. Que no sap el dur del seu present somiar. Jo sóc aquell que estima perquè sent que té capacitat per estimar. I sóc també destí d'un altre ocult que cerca com jo faig. Al final de l'acte i hem guardat la lectura del darrer poema de l'amic del Bautista Campos, que la farà Xavi Olivares, que també és un estudiant de primer de batxillerat de l'Institut de segon de batxillerat de l'Institut Miquel París de Segarra, i com a grauer bo també, i coneixia Joan, que us llegirà amb els païments de les ones del llibre Aquesta estranya actitud. Amb ell acabem, donem les gràcies al públic assistent, als participants, i recordeu que el Pont Cooperatiu la Lletra del pròxim any segurament tornarem a fer l'edició de lectura literatura en veu alta en homenatge a escriptors que són molts i segurament no els acabarem, no? Moltes gràcies.
amb els agents de les zones. Sobre els esculls de la tarda del color de blanc, guaita la teua visita a la vora d'una mar solícita, amb molts somnis guardats en els punys i en el cor. Així he volgut desterrar-te, i així t'esperaré, mentre refaig versos i il·lusions amb els agents de les zones. Ara i avui, sóc el personal rellotge que va anar frant el temps, que va anar passant